Grau, un cor fidel a la trobada, que cantaran Visca les Caramelles, autor i música de Voltes Vinyes, Jordi Pasqua, autor Francisco Huguet, música Robé, el seu director Josep Fernández. Mentrestant que es vagi preparar les caramelles de Vila-rodona. El cor Gregal ja pot anar pujant, sisplau. Thank you.
Catalunya, gràcies.